Avui al Vallès Educa, al primer reportatge visitarem l'Escola Roc Blanc de Viladecavalls per conèixer el projecte Vilasona, un projecte de música que té com a objectiu principal la cohesió del municipi. Iniciem el programa d'avui a Viladecavalls i concretament ho fem a l'Escola Roc Blanc al barri de Can Tries per conèixer el projecte Vilasona que impulsa l'Ajuntament. L'objectiu principal del Vilasona és que amb els anys s'aconsegueixi una millor cohesió dels dos nuclis urbans de Viladecavalls. Aquest projecte es diu Vilasona, és un projecte que ve impulsat per l'Ajuntament conjuntament amb l'Escola de Música. És un projecte que d'alguna manera ja es buscava feia temps aquí a l'escola, precisament per una qüestió geogràfica. Nosaltres estem molt lluny del poble, del centre i de l'Escola de Música i aquí no ens arribava aquest servei. Aleshores, buscant que ens arribés el servei, des de l'Ajuntament es proposa un projecte que a més aglutini tant l'Escola de Música com l'altra escola de primària del poble. Aquest projecte d'iniciativa municipal es va crear arrel d'una necessitat que es va detectar per una tipologia de municipi en el qual tenim dues escoles que estan descentralitzades. És un municipi que té un rang especial perquè som com dos nuclis urbans que estem separats per 4 quilòmetres de carretera. Es resumeixen en que estan més a prop de Terrassa que de Viladecavalls. De fet, Can Tries i Terrassa estan separats per un carrer. Hi ha un carrer que una vorera pertany a Viladecavalls i l'altra a Terrassa. Tenen un autobús que els porta a Terrassa i, per tant, per ells és com més normal fer vida a Terrassa. I, en canvi, molts d'ells quasi ni havien posat els peus al nucli urbà. Les dues escoles estan molt separades i moltes vegades sembla que hi ha una barrera, que en realitat ja és, que és una barrera que és l'autopista. I moltes vegades no sap què passa en un costat i què passa a l'altre. La idea és que el projecte també faci que hi hagi més integració de poble. És un projecte de cohesió, és de cohesió total. Per què? Perquè el que estem és intentant cohesionar una escola de música amb dos centres educatius, amb les tipologies que hem parlat abans, que estan, per la tipologia del municipi estan separats, i és una manera de cohesionar els centres educatius, l'escola de música i els infants de Viladecavalls. El projecte Vilasona es troba en un moment incipient. Els nens i nenes de P5 reben sensibilització musical i els nens de primer fan el seu primer tastet d'instruments per formar una orquestra. Durant aquestes primeres sessions, el treball per grups reduïts és molt important per fer una feina més acurada. El que s'intenta és fer això una sensibilització. Comencem a P4, per tant no podem anar a buscar que aprenguin ja totes les notes i anem pujant. A hores d'ara el projecte està a P4, P5 i primer, i la idea és anar continuant. Què busquem? Des del meu punt de vista, clar, i des que jo que sóc el professor d'això, busco que agafin interès per la música. Aquest és el punt general. Actualment hi ha nens de P4, P5 i primer que estan participant del projecte, van començar l'any passat. Els nens que aquest any estan fent primer, és la primera vegada que estan fent aquest tastet d'instruments. Llavors representa que durant tot aquest trimestre i el següent trimestre van tastant els instruments. Les 15 següents sessions ja s'assignarà un instrument al nen i després ja començaran a fer uns parcials, unes classes amb el seu instrument, però treballar amb orquestra, perquè la idea és classes col·lectives. La música és un vehicle importantíssim per al desenvolupament integral de l'infant. És una disciplina que aporta, des del punt de vista intel·lectual, una facilitat per la capacitat de concentració, per la capacitat d'atenció, desperta la creativitat i l'estimula, a més des del punt de vista de despertar la sensibilitat en els infants, com qualsevol disciplina artística, és també molt important. I això fa que els alumnes després, extrapolant-ho a qualsevol altra matèria que fem a l'escola, siguin molt més receptius. Per a que el projecte Vilasona funcioni correctament, és molt important la coordinació i la cooperació entre els centres de primària i l'Escola Municipal de Música. Els mestres s'ajuden i es recolzen mantenint els mateixos criteris que ajuden els nens i nenes a tenir una experiència més enriquidora. La mestra de música de l'escola, que és la persona després de la direcció que està més implicada en el projecte, és una persona absolutament entusiasta amb el projecte i està d'acord i en coordinació constant amb el mestre que ve de l'Escola de Música Municipal. Està entusiasmada i li sembla
Un projecte enriquidor, fantàstic i quasi ja imprescindible. La coordinació és bàsica, és a dir, a començament de curs sempre ens trobem, mirem quins alumnes tenim, parlem sobretot dels alumnes, perquè potser hi ha algun alumne que necessita alguna atenció diferent de la dels altres, fins i tot després comparem les valoracions del mestre de música de l'escola municipal amb la meva. Intentem parlar primera de quins alumnes tindrem, de quina línia segueix cadascú i si ens podem ajudar també mútuament. Perquè potser de vegades ve una festa de la tardor, de la castanyada, i potser el mestre de música li falta un reforç. Doncs jo a la classe puc integrar la cançó que estan fent i treballar-la potser des d'un altre punt de vista, més de sensibilització, o no, o ajudar-la en un punt concret. Comparem, perquè ells també han de fer informes, igual que nosaltres, i a més també el que fem és fer una mica una línia de metodologia comuna. El projecte Vilassona té un objectiu clar i a llarg plaç, i és aconseguir que els nens i nenes que ara són a primer continuïn la seva formació amb els instruments i creïn una orquestra municipal. D'aquesta manera s'haurà assolit la idea del projecte de cohesionar els dos barris. El projecte està en una etapa molt incipient. Es va decidir que es començava pels alumnes de parvulari, P4 i P5, i aquests mateixos alumnes, a mesura que anaven pujant de cursos, són els que anaven continuant i començant a tocar instruments i a formar diferents orquestres, depenent del nombre d'alumnes que tinguem. Evidentment, el projecte de futur és que quan aquest grup que està començant a instruments arribi a sisè, ja formaran una orquestra bastant consolidada. La idea final és crear una gran orquestra dels alumnes de 5è i 6è de primària de tot el municipi de Viladecavalls i inclús dels nens que vulguin fer-ho i que s'hi vagin en un altre centre educatiu, perquè també ho farim a l'Escola de Música. La idea és tenir aquesta orquestra de 5è i 6è. En aquest projecte guanya tothom, aquesta és la idea. Primer guanyen els usuaris, els nens i nenes, perquè poden accedir a una música que la poden tenir a la seva pròpia escola, que no és necessari desplaçar-se 2 tardes a l'escola de música, sinó que estan aquí, estan al menjador i aquí els hi fa. Guanya el poble perquè es deixa de centralitzar tota la música en un sol punt, i guanyen les famílies en comoditat, guanya l'Ajuntament, l'àrea de cultura. L'educació no és només en aquest moment i els nens que estan a primer o els nens que estan a segon, sinó que la idea és que puguin ser persones fins que es morin, és a dir, que puguin anar-se'n desenvolupant al llarg de la seva vida. I nosaltres el que fem és posar les bases. I una mica el paral·lelisme amb aquest projecte és això. Ara hem començat a posar les bases i la idea és que aquests nens puguin ser grans músics. Ens acomiadem dels nens i nenes de l'Escola Roc Blanc amb el desig que d'aquí uns anys els nostres camins es tornin a trobar en un concert espectacular amb els seus companys de l'Escola Rosella. Fins aviat!